En el marc de l'any Palau Ferrer ens fa molta il·lusió inaugurar aquesta exposició retrospectiva biogràfica de l'artista a les instal·lacions del Port de Tarragona, el tinglador número 1 del Moll de Costa. És una exposició biogràfica que comença des dels inicis, la seva etapa dels estudis de Belles Arts a l'Escola Sant Jordi de Barcelona, després passant per París, on va ser becat 3 vegades pel govern francès, on va entrar en contacte amb els corrents internacionals de l'art, després les exposicions a Londres, als Estats Units i el retorn als grans projectes. A més, també és una exposició on es visibilitza les seves col·laboracions amb les entitats socials, les ONGs, perquè ell creia que l'art també havia de tenir una funció social que podia ajudar a la gent. És una exposició, marc, que vol fer aquesta trajectòria visible i palpable a tothom, amb també unes reproduccions de quadres a gran format perquè pugui ser una exposició immersiva que pot veure's fins al mes de juny a Tarragona.